Hola a tots, jo sóc Paula, com ja sabeu, i avui us vaig a parlar d'un tema molt interessant del que m'he estat informat, els estudis i el món laboral. Nosaltres estem en quart d'ESO i quan l'acabem, és que l'acaben, tindrem que triar entre dues opcions, ja entrar directament al món laboral o seguir estudiant. Jo vaig a continuar estudiant i, a més, al batxillerat, perquè tens dues opcions dins de l'opció d'estudiar. El batxillerat o la FP. Ara bé, anant-nos al batxillerat, també dins del batxillerat tens moltes opcions. Que si arts, que si científic, que si lletres, que si humanitats... Però jo personalment vaig a triar el científic perquè el que vull fer és la biologia, perquè m'encanten els animals des de molt xicoteta, les cèl·lules i tot el que tinc a veure amb això, encara que és molt complex. Bé, un poquet difícil sí que és, però no li digueu res a Amparo. Però cadascun tria el que més li agrada, depenent de la carrera que vulguis fer. Si saps qual vols fer, perquè hi ha alguns que no tenen ni idea. Ara, endinsant-nos més en la carrera i en la universitat, jo vull anar al Politécnic de València, perquè és la universitat científica que més prop em troba. I, a més, és una molt bona universitat. Aleshores, vull ser científica a la Universitat Politécnica de València. Bé, això és la meva meta. Altra cosa és el que acabaré fent. Bé, això és tot per avui. Ja us he contat tota la meva vida, espero que us hagi agradat. Aleshores, res més. Adeu!